El camí ignasià recrea l'itinerari que el cavaller Ignasi de Loyola va recórrer fa 500 anys des de Loyola al País Basc fins a Manresa, ciutat on hi va fer estada abans de viatjar a Terra Santa. Avui és un camí per gaudir de la història i la diversitat natural i paisatgística de les comunitats autònomes que travessa. Un traçat excepcional que fins ara només estava pensat per travessar a peu, però els creadors de la ignasiana BTT van apostar per adaptar-lo i fer-ne un circuit ciclable. La prova més llarga és una ruta autoguiada amb GPS pels darrers quilòmetres del camí ignasià. La ignasiana BTT és una cursa no competitiva. Això permet descobrir el paisatge, els pobles que va conèixer Ignasi de Loyola fa 500 anys. El no ser competitiva fa que encara que es faci en grup o es faci sol, pots viure aquest viatge que va experimentar el pelegrí fa 500 anys, experimentar-lo ara i assumir un repte de descoberta i també per superar-te a tu mateix. Actualment, a la ignasiana BTT tenim 3 modalitats, la de 115 quilòmetres, la de 50 i la de 24. La de 115 quilòmetres connecta Verdú amb Manresa i llavors és una ruta que té un desnivell de 2.000 metres, tant en positiu com en negatiu, i travessa, totes les comarques que connecten Verdú amb Manresa i passa per aquests 19 municipis. Els participants van reunir-se a les 8 del matí a la localitat de Verdú per pedalar amb BTT, gravel o e-bike el gran recorregut, llançats en direcció a Cervera. Establerta sobre un turó, Cervera s'ha caracteritzat per als seus carrers estrets, carrerons coberts i una plaça major que serpenteja carrers per ajustar-se a la carena del poble. Una ciutat coneguda per la seva riquesa monumental que no va deixar a cap dels ciclistes indiferents. Els primers quilòmetres durillos, perquè arrencar sempre costa, però ara ja tot va rodant i gas. Des de Cervera, els participants van marxar cap a Igualada passant per la Panadella a través d'una gran varietat de senders i corriols tècnics que requereixen d'una gran habilitat per superar-los damunt d'una bicicleta. Als peus del riu Anoia, a Igualada, també començava la segona prova de la ignasiana BTT, una modalitat de 50 quilòmetres que s'uneix amb el circuit original fins a l'arribada de Manresa. La ruta de 50 quilòmetres és la meitat del recorregut. Surt d'Igualada i arriba igualment a Manresa i fa aquest tram la meitat de la ruta original. A més, aquest any s'incorporava una tercera modalitat de 24 quilòmetres, amb sortida i arribada a Manresa passant per Castellgalí. Amb una distància molt més fàcil de fer i amb un desnivell molt més baix, d'uns 500 metres, que el que fa és començar a Manresa, arribar fins a Castellgalí i tornar a Manresa. Quilòmetres ja fets, aquí a la Panadella, recuperant una miqueta d'energies i ara ja cap a Montserrat. Els corredors de la prova reina, junt amb els de la de 50 quilòmetres, continuaven avançant cap a Sant Pau de la Guàrdia, una petita població enmig d'un paisatge de boscos esquitxats de camps de conreu. Estem aquí a Sant Pau de la Guàrdia, sembla que és el quilòmetre 86, la cursa és maca, el paisatge també, i ara ens queden uns 30 quilòmetres. Aquesta no és només una competició, és una aventura de convivència amb altres bikers, de desafiament amb un mateix i, sobretot, un esdeveniment per generar vivències inolvidables. El que més m'ha agradat, sobretot, és l'ambient, l'organització i els enitolaments. Molt bon ambient, vistes espectaculars, zones que no havia passat mai, tot i que soc de Tàrrega. El recorregut és molt maco, molt ciclable, hi ha de tot, hi ha una mica de corriols, molt maco, molt. D'allà començava un dels trams més tècnics i impressionants del circuit, els camins de Montserrat.
Trams de baixada amb la silueta d'aquest massís inconfusible de fons. Montserrat és un dels llocs més màgics de Catalunya i el seu relleu, ple de roques i agulles sorprenents, el fan un lloc fascinant per recórrer-el de prop. Camí a Met, els participants van passar per Oller del Mas, amb un camí que avançava entre terrasses de vinyes i emblemàtiques muntanyes. En l'estí final, la plaça Sant Domènec de Manresa, que espera els seus participants amb una gran festa plena d'emocions i companyerisme. Un matí de ciclisme compartit i fent el que ens agrada en un recorregut molt xulo. I en bici ha sigut espectacular, és per això tenim un territori maquíssim i l'hem de gaudir, l'hem de fer. La Ignaciana BTT forma part de la història nostra. Cada aventura és una oportunitat per explorar nous terrenys, superar reptes i descobrir la bellesa de paisatges impressionants. I la Ignasiana BTT és una experiència que et permet descobrir tots els pobles de l'entorn en companyia de persones fascinants.